Moltes gràcies per acollir-nos. Un plaer estar aquí. Permet que li robi el micròfon, suposo que... No sé si ens hem de posar drets o no. Bon dia, magnífics rectors, que sé que sou molts, de les universitats de la xarxa Vives i altres. Catedràtics i professors, benvinguts i benvingudes. Evidentment és un plaer rebre-us a Montserrat en ocasió del mil·lenari del nostre monestir i d'alguna manera també que us associeu a aquest mil·lenari amb una reunió, em sembla que amb una declaració d'intencions, que en el fons referma la identitat del que sou. M'han dit que la xarxa Vives compleix uns 30 anys. Alguna universitat ja m'ha dit que van per més de mig mil·lenari, per tant hi ha algú que es comença a acostar als nostres 1000 anys, però normalment algunes institucions venen amb una mica de complexa. Nosaltres només fem 30 anys o només fem 20 anys. No es preocupin, per fer-ne 1000 se n'han de fer 20, 30, 50, llavors s'avança, no? Perquè potser el que és important és quan fas un aniversari el que celebres, la identitat del que celebres. Jo diria que per això som aquí tots, perquè celebrem la importància d'allò que som. Montserrat, en aquests 1000 anys, és molt senzill. Sobretot estem celebrant els 1000 anys de la fundació del monestir. No celebrem, lògicament, ni els 1000 anys de la muntanya, que en té molts més, ni tan sols els 1000 anys de presència humana, ni els 1000 anys fins i tot de presència religiosa, que és anterior al monestir. Ja hi havia capelles i ermites al segle IX. Celebrem pròpiament que l'abat Oliba, des de Ripoll, abat de Ripoll, bisbe de Vic, després va fundar el monestir de Montserrat i va portar monjos benedictins aquí a Montserrat. I a partir d'aleshores es va anar desenvolupant la nostra vida monàstica, d'alguna manera sempre molt lligada al que ara modernament se n'ha dit la missió. Fa 1000 anys tot això de missió, visió, evidentment no existia com a concepte, però ja diria que la comunitat monàstica de Montserrat ja la tenia, que era l'atenció a un santuari, a una memòria en aquells moments petita, però que de seguida es va anar fent molt gran, una memòria de la Mare de Déu, que s'encarnava en una ermita, després es va d'alguna manera encarnar o fixar en una imatge i a partir d'aquí es va convertir realment en un pol d'atracció de persones i de visitants. De fet, aquests dos aspectes, en el fons, han conformat la nostra identitat. Uns monjos benedictins que eren sempre aquí i que, per tant, vivien aquí amb un títol molt propi nostre. De fet, podríem considerar que és gairebé el nostre quart vot, que és l'estabilitat, i persones que passaven amb títols molt diversos, podríem dir-ne els títols de pas. Jo crec que aquestes dues persones també conformen les dues realitats de monestir i santuari i són la nostra identitat i per això el nostre mil·lenari, en el fons, com a celebració d'aquesta identitat, ha volgut tenir molt clar aquests dos aspectes. Per una banda, la comunitat, però no oblidar mai tota la gent que ha passat per Montserrat amb un títol que jo en dic títol de pas, però que inclou moltíssimes coses. També inclou molt, i això us afecta, jo diria, la recerca intel·lectual, la reflexió. Això a Montserrat s'ha acollit i s'ha fet. Jo diria que d'alguna manera també per la nostra naturalesa benedictina. Com potser sabeu, el mil·lenari té un lema que és una mena d'abstracció de la saviesa monàstica, aquest ora lege regite ipsum labora in communitate, que en el fons ens lliga molt a la reflexió intel·ligent, que em sembla que és el que ha de fer la universitat, em sembla a mi.
De fet, m'ha quedat, de la universitat et queden algunes coses, però a mi m'ha quedat una frase de la meva catedràtica de Dret Públic, la doctora Victòria Bellan, Pau descansi, que un dia va dir, encara que a vostès potser no els hi sembla, estan en la institució que acumula més intel·ligència de tot el país, que és la universitat. Perquè aquí, evidentment, hi ha més reflexió, hi ha més producció intel·lectual que en qualsevol altre moment. Era l'any 91, moltes universitats potser encara no existien, no? Però em sembla que això és important, no? Ser conscients que hi ha un aspecte de la reflexió intel·lectual que és molt benedictina, que nosaltres, doncs, potser, si l'hem de concretar amb una paraula, ho fem amb aquest llegeix, que és el que ens associa a la cultura i a la reflexió, però del qual també se'n deriven aquest autodominar-se tan important, no? Aquest discerniment, aquest regite ipsum, i evidentment en el nostre cas com a creients doncs, està molt relacionat també amb la pregària, amb la vida en comunitat, que també és alguna cosa que es fa a la universitat. I diria que aquesta intel·ligència avui en dia és importantíssima i aquest discerniment és molt important doncs, per fer front als reptes que ens planteja la societat contemporània. Els reptes tecnològics, per exemple, ens plantegen, jo diria, que sigui molt necessari una dosi d'intel·ligència, de reflexió sobre el que està passant i de resposta. I diria que això el que és també molt important i molt bonic és que hi hagi unes universitats que ho permetin fer en català. És a dir, que en aquesta alçada de reflexió, ja sigui de lectura, de producció escrita, de transmissió oral del coneixement, això es pugui garantir, sense evidentment estar tancat, perquè el món universitari ha de ser plurilingüe en aquests moments, però que això evidentment també es pugui fer en català. En el nostre mil·lenari, jo he parlat molt sovint, no? Com us deia al principi, d'aquests dos títols, el d'estabilitat i el de pas. Quan parlava de l'estabilitat, parlava que els monjos hem estat estables, evidentment en el lloc, en la fe, en la vida monàstica, però també he marcat sempre que hem estat estables en una cultura i que en 1000 anys pràcticament a la llengua catalana l'hem acompanyada des del seu naixement i amb tota la seva evolució fins avui, i que hi ha com un compromís força natural que sorgeix del que és la comunitat, de comunicar-se en català normalment, de resar en català, però que també hi ha un compromís que es concreta, per exemple, a les nostres publicacions de l'Abadia de Montserrat, que jo crec que són una eina de servei precisament a això que us deia, a aquesta reflexió culturalment important, aquesta reflexió que ens lliga, evidentment, amb tants i tants treballs universitaris, que la nostra editorial hi dona a vegades curs i publicació, amb una figura que sé que estimàveu moltíssim i que ha estat clau, que és el pare Josep Massot, que molts segurament l'havíeu tractat i el coneixíeu personalment. Parlo d'estabilitat, i amb això acabo, i també parlo sovint, i parlem la comunitat de miliari, perquè no només celebrem un mil·lenari, sinó que ja des de fa alguns anys vam utilitzar aquesta paraula miliari, que és la pedra que en una via romana marcava els 1000 passos, però el camí continuava. És a dir, la pedra estava allà i aquest mil·lenari està aquí, marcant 1000 anys, però en un camí que continua. I per tant jo diria que la celebració de la identitat, la celebració de tot això que hem estat durant 1000 anys, la nostra intenció és projectar-ho. Com que tenim molta confiança, en els actes inaugurals vam posar un 3025 i jo amb uns hologrames parlava amb un abat del 3025, perquè està molt bé, jo crec que en aquests moments la projecció de futur està bé fer-la, ja que celebrem 1000 anys, fer-la a 1000 anys més. Els que hi arribin ja miraran com ho organitzen. Molt bé, benvinguts i moltes gràcies una altra vegada. Moltes gràcies, Pare Abat, per les seves paraules i per, insisteixo, rebre'ns aquí
data amb un moment que és important, que serà la lectura de la Declaració de Montserrat. La Declaració de Montserrat està redactada i ara molts dels presents ja la coneixen, però ara farem una lectura a 3 veus, per dir-ho així, no? No tots a la vegada, afortunadament, sinó per reconèixer que aquesta defensa que fem del català com a llengua en un moment difícil, no entraria a parlar de per què, però probablement els presents ho saben, ho farem amb els 3 accents, 3 dels accents, però no són els únics, del català a les nostres terres. És una declaració que, conforme passa el temps, la vaig considerar més necessària i espero que vostès coincideixin amb nosaltres i una vegada ho haguem fet. Per tant, començarà la primera part, el rector magnífic de les Universitats de les Illes Balears, el doctor Jaume Grat. Moltes gràcies. Després de 3 dècades, la xarxa Vives s'ha consolidat com una institució de referència en l'àmbit universitari i europeu, promovent valors de col·laboració, qualitat i compromís social. En el marc del 30è aniversari de la fundació de la xarxa Vives d'Universitats, les 22 universitats membres refermen el seu compromís amb el progrés de l'educació superior, la recerca i la innovació, com a eixos vertebradors de la societat del coneixement. La missió de la universitat inclou formar professionals de qualitat, capaços de conviure amb la diversitat i respectuosos amb l'alteritat. Per això, cal que els universitaris siguin competents en les llengües oficials del seu estat i almenys una de comunicació internacional. Una política multilingüe és una política de formació de professionals excel·lents, de manera que garantir la plurilingualització de la comunitat universitària és un tipus d'intervenció que afavoreix la diversitat lingüística, la projecta sobre la societat i millora l'ocupabilitat. La xarxa Vives transcendeix la dimensió acadèmica i inclou una voluntat decidida de contribuir al desenvolupament sostenible, la inclusió social i la diversitat cultural i lingüística. Moltes gràcies, rector Grat. La paraula ara a la rectora magnífica de la Universitat Jaume I, la doctora Idoca. El català valencià, segons la denominació oficial estatutària al País Valencià, concorre en condicions de desavantatge en un context creixent de diversitat lingüística. Excepte en el cas del Principat d'Andorra, és una llengua minoritzada amb un marc legal asimètric desfavorable, ja que els estats on és present legislen a favor de les llengües que són oficials a tot l'Estat, la qual cosa genera actituds lingüístiques contràries a l'ús habitual i normal del català. Entre els objectius fonamentals de la xarxa Vives està potenciar la utilització i la normalització del català al conjunt de la regió universitària, així com promoure accions conjuntes per reforçar la seva presència en l'esfera pública i acadèmica. La unitat lingüística és el principal valor fundacional sobre el qual es va crear la institució fa 30 anys. Per això, la Carta Universitària de la Llengua de la xarxa Vives estableix un marc per al seguiment de la gestió plurinal dels usos lingüístics orals i escrits, tenint en compte el marc legal dels 5 territoris on hi ha universitats de la xarxa. La metodologia adoptada és la mateixa que s'empra en la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. Per tot això, el Consell General de la Xarxa Vives d'Universitats, reunit avui a l'Abadia de Montserrat amb motiu de la commemoració del mil·lenari de la fundació del monestir, referma el compromís de la institució per reforçar
la diversitat cultural i lingüística com a patrimoni comú i element clau per la cohesió, la pluralitat i la professionalitat de la nostra comunitat acadèmica. Enfortir i garantir, dins el context de la diversitat lingüística de les universitats de la xarxa Vives, els usos lingüístics del català a la universitat. Intervenir des de la responsabilitat social en la planificació de la llengua catalana i treballar en la creació i el foment d'actituds positives cap a la llengua. Reivindicar l'educació i la llengua com a valors essencials de la Unió Europea. La Unió Europea ha de continuar promovent polítiques que asseguren una educació de qualitat per a tota la seva ciutadania, així com la protecció i la promoció de la diversitat lingüística. Per aquest motiu, es reclama que la llengua catalana esdevinga oficial a les institucions europees. Consolidar el lideratge de les universitats i de la xarxa en l'espai europeu d'educació superior, impulsant projectes interuniversitaris que reforcin la recerca, la transferència de coneixement i la qualitat docent. Promoure l'impacte de l'educació superior en el territori mitjançant aliances estratègiques amb actors claus de l'àmbit acadèmic, cultural, social i econòmic. Contribuir al progrés del sistema universitari, la qualitat educativa, la diversitat i la innovació com a eines per a construir un futur inclusiu, sostenible i basat en el coneixement. Consell General de la xarxa Vives d'Universitats, Monestir de Montserrat, 14 de març de 2025. Bé, doncs donem